Com cada dimecres, ara és el moment de demanar assessorament als professionals de la salut bucodental de la clínica O Clínic d'Olot. Allà hi tenim el nostre company Adrià Jiménez. Ens trobem una setmana més aquí a O Clínic. Estem amb el doctor Josep Vila. Hola, Josep. Hola. Què passaria si jugant a futbol perd una dent? Bueno, primer espero que no et passi mai, vale? Però bé, nosaltres si algun dia perdessis una dent, vale, ho hem de solucionar pues, d'alguna manera el més ràpid possible i el més còmode. I el que actualment tenim avui en dia són el sistema dels implants, implantologia dental, que és un sistema molt bo, que funciona molt bé, mínimament invasiu actualment, en el qual pues, podem substituir qualsevol dent perduda per una dent artificial, vale, que fa la mateixa funció, tant estètica com funcional, vale, i això permet, pues, podràs somriure tranquil·lament, o sigui, el dia que la perdis no et preocupis. És un servei que podria venir a buscar aquí? Sí, nosaltres aquí tenim el TAC dental, el CBCT, que ens permet fer una radiografia en tres dimensions i que puguem fer un estudi, una planificació perfecta per cada cas en concret, i poder col·locar l'implant la millor manera, que quedi perfecte i que no es vegi a l'hora de tu quan estiguis amb els teus amics o fent vida social. Doncs gràcies per solucionar-me aquest problema, que esperem que no tingui, aquí amb el Josep, a O Clínic.